La Marina forma part de la Junta de Cimber, Associació Universitària Sinvergüenza, una associació d'estudiants LGTB de diferents universitats que posen al centre la reivindicació de la B de bisexualitat. La Marina ens explica la seva experiència de militància i voluntariat. Des de quan està Cimber en marxa? I una mica la història. Doncs aquest any farem 20 anys. Tenim una festa de, bueno, per celebrar-ho. I això va començar a la UPF. I aquí a l'UPC va arribar, crec que el 2004, i vam anar movent-nos per les universitats. I ara teniu implementació a totes les universitats? Ara mateix tenim aquest despatx a l'UPC, també tenim a la UAB, a la UB i a la UPF tenim poqueta cosa. Bueno, els orígens no es mantenen. Perquè bueno, és una mica el que parlàvem abans fora de la càmera, no? Tu i jo, que és un grup d'aquestes característiques que és bàsicament voluntari, però que a més és voluntariat o militància de gent jove i gent lligada a la universitat. Mm. I això vol dir també que hi ha molt canvi i que hi ha desercions o que hi ha, bueno, que costa una mica. Però, no? Sí que hi ha canvi perquè, clar, teòricament una persona s'està 4 anys a la universitat, en la pràctica hi ha gent que s'està força més, però també tenim casos de gent, per exemple, ara mateix tenim a la Junta un noi que va vindre al Cimber fa 10, 12 anys i ara ha tornat i vol implicar-se. Llavors, encara que siguem universitàries, no estem tancats. No li direm que no a una persona que no sigui universitària, que vulgui vindre o implicar-se. Estem oberts a tothom. Bueno, i a aquest nivell, per exemple, una altra de les tasques voluntàries que té la vida universitària, en aquest cas el Cimber, que suposo que també us afecta el tema dels exàmens, no? Sí, ens afecta força. Perquè, clar, nosaltres fem una activitat setmanal, cada divendres, una xerrada formativa, cinefòrum, grup de treball, canvia cada divendres. I llavors, depèn força de l'època, el nivell d'assistència. Normalment, per exemple, el que fèiem era, oh, aquesta setmana hi ha exàmens, doncs posem un cinefòrum, perquè si la gent s'ho perd, doncs tampoc passa tanta cosa. Una xerrada, doncs mira, potser a la gent li sap més greu perdre-se a un cinefòrum, sempre es poden veure la pel·lícula pel seu compte i, bueno, no han vingut a l'activitat, ni l'han vist en germanor, però no es perden el que han disfrutat la resta. Però això a nivell de participació, però a nivell d'organització, no teniu més dificultats? O sigui, a l'entorn del 28 de juny, per exemple, que és una època que solen haver exàmens, com s'implica la gent en època d'exàmens, no? A nivell de... Bé, jo, com a persona voluntària que participo, doncs ara tinc exàmens i, per tant, desaparec, no? Sí, sé que hem tingut alguna gent que ha dit, bueno, tinc exàmens, m'hi vull dedicar al 100%, desaparec una mica força. Però també el que tenim és que en aquestes dates el que solem fer és dividir més la feina, que cadascú tingui que fer menys coses i llavors ens ho repartim millor i per tant podem aconseguir fer coses. I també sempre hi ha algunes persones implicades que o ja han acabat exàmens perquè la seva universitat els fa abans, o encara no els ha començat, o ja ha acabat la carrera. Llavors sempre hi ha algú que es pugui fer coses i s'hi pugui involucrar. Llavors sí que, bueno, en períodes d'exàmens podem tindre menys mans, però sempre hi ha mans per ajudar. I a nivell de continguts, no? Sou una associació universitària, una associació clarament LGTB, en aquest cas sou una associació bi, de les poques, no? Associacions que hi ha sobre bisexualitat o que reivindica la bisexualitat com a centre, i això us col·loca per una banda en el centre, perquè sou poques associacions dintre del moviment LGTB, però a nivell d'universitat com ho viviu això en la participació quotidiana? Bueno, a veure, la gent que ens ve, sí que tenim una forta presència a BIT, també tenim de gairebé totes les lletres, realment. O sigui, som una associació molt diversa, el qual a mi m'encanta. I, no sé, a l'universitat, també perquè ve això, és gent diversa. Encara que nosaltres haguem sigut
força abanderats de la causa de la bisexualitat i l'haguem defensat molt fins al punt de fer el llibret que tens a la mà. I aquestes coses no només ens venen bisexuals, ens ve de totes les lletres, bueno, gairebé totes, i algunes que no en tenim, estem oberts a totes les lletres, així que cap problema en que vinguin. Però és això, que és diversa. I després a un nivell de, més de participació, és a dir, vosaltres organitzeu, vosaltres sou això, com dèieu, una associació, sí. Més que vi, feu del vi al centre, però sou LGTB, però en els vostres actes, no? Són actes oberts, són actes que va a totes les facultats, a tot. Sí. Quin tipus de participació teniu? Tipus en quin sentit? Bueno, teniu molt, teniu poc, teniu un públic divers també, teniu un públic molt concret. Depèn molt, perquè per exemple, si anem a fer una xerrada sobre, jo què sé, lesbianes en l'esport, per dir alguna cosa, segurament la majoria del públic sigui el públic lèsbic i nois n'hi hagin tirant a poquets. Llavors, sí que és cert que depèn el tema de la xerrada, n'hi ha més o menys públic i bueno, la gent diu, bueno, aquesta xerrada no m'interessa tant, però per general hi sol haver sempre algú de cada lletra, o sigui, no és això que fas una xerrada i, oh, només m'han vingut nois, o, oh, només m'han vingut noies, o, oh, només m'han vingut trans, no, bé, en general tothom. I l'única declives d'així de participació són en èpoques d'exàmens i ponts i aquestes coses, que bueno, és el que passa. No, però sou una associació, a més, diferent a les altres associacions del moviment, no? LGTB, que és, sou una associació universitària, sou una associació que esteu a la FELC, a la Federació Estatal, que també esteu al Consell de Joventut i esteu també doncs, als àmbits de participació universitaris en cadascuna de les universitats en què participeu. Per tant, la vostra vida, diem, associativa i, per tant, de les membres i els membres, no? de la vida de les voluntàries i els voluntaris és molt activa o ha de ser molt activa a aquest nivell? Sí, ara, és molt activa, però també, com t'he dit abans, ens repartim la feina. I llavors, bueno, tot i que siguem força actives, com ens ho repartim, podem donar abast, saps? Perquè, clar, per exemple, el despatx de l'UPC doncs no la porta la mateixa persona que el despatx de la UAB, perquè seria una bajanada. Tenim un delegat a la UAB, fins ara he estat jo com a delegada de l'UPC, o sigui, ens repartim la feina per poder donar abast. Sí, però cal molta implicació i cal també molta gent. Sí. No sou, si qualsevol associació d'àmbit català, doncs té, bueno, pot tenir també delegats i delegades, però té, diguem... Sí, no, sí, necessitem un cert número de gent implicada que vulgui donar les seves mans pel Simber, perquè si no, si només fóssim la Junta, seria massa feina per nosaltres. Llavors, gràcies a que tenim gent que vol implicar-se, però no fins al punt de pertànyer a la Junta, i estan allí, doncs aprofitem tot aquest tipus de soci per, bueno, alleujar la càrrega de treball de la Junta i donar un cop de mà i poder funcionar. Quanta gent més o menys moveu a nivell implicat i a més persones implicades? Persones implicades? A veure, doncs estaríem les 5 persones de la Junta i va variant molt al llarg de l'any, però ara mateix potser serien unes 10 persones implicades. Clarament implicades. Sí, clarament implicades. O sigui, que 10 persones que els hi puguis dir del plan d'ahir, la Junta necessita quelcom, o jo que sé, que una d'elles és delegat a l'OAB, o aquestes coses. O sigui, que tenen, no feina, però tasques a fer. I quantes persones sòcies teniu ara actualment? Crec que rondem la trentena. Està bé. I a nivell, bueno, una mica, doncs la vostra participació és bàsicament en l'àmbit universitari, però sí que teniu una presència important també en el moviment LGTB. Com ho gestioneu tot això a nivell de feina a fer, no? Perquè de fet és una feina extra la que... Sí, és això el típic d'estar fent xerrades, planificant, i que volta arribar, hola, fer el GTB
vol fer no sé què campanya, dius, vale, l'hem de tindre en compte, llavors anem fent això, bueno, una miqueta gestionant, intentant poder arribar a tot, i a vegades que diem, bueno, no tenim mans per participar en això, i ens sap molt greu, però no ho podem fer, o... Bueno, intentem arribar a tot el que puguem, però no sempre es pot. I tu des de quan estàs fent voluntariat aquí? Jo estic al Cimber des de... Sí, es podria dir aquest setembre. Sí, tot el curs, vaja. Sí, tot el curs. Llavors, canvia, varia molt aquesta implicació militant de la gent? Depèn del curs, depèn si estàs a primer, si estàs als darrers anys de carrera... També depèn de la carrera. Per exemple, la immensa majoria de les carreres, les enginyeries i científiques, el primer any és molt dur, i en moltes altres carreres també. Llavors, de primer any no solem tindre gaire gent. Solen vindre més cap a segon, tercer, que bueno, la carrera segueix sent dura, però ja no ho és tant i tenen més temps per poder fer coses, per poder pensar, bueno, potser em podria implicar en una associació, anem a veure el Cimber, que l'hem vist en els cartells, on s'han parlat d'ella, o tal persona m'ha dit que l'acompanyi, que vol anar i no volen anar soles, i... lo típic. En general, com valores tu també la implicació que hi ha, no només per part de la gent, sinó per part de les diferents universitats en què esteu amb la vostra associació? Jo la valoro positivament. A veure, participació a les universitats, en quin sentit et refereixes? No, la participació de la gent de les diferents universitats, sí. I per una altra banda, com us acullen les diferents, o sigui, com a institució? No? Com a institució, les universitats ens acullen, bueno, que jo sàpiga, no hem tingut cap problema. I sempre ens han tractat cordialment, com a tota associació. O sigui, tampoc ens han fet tracte de favor, el qual em sembla just, ni ens han... Bueno, crec que no hi ha hagut cap cas de discriminació per part de la universitat cap al Cimber com a associació, el qual, bueno, hauria sigut una miqueta fort.